Les entitats religioses ens fan moltes peticions a l'Ajuntament de Vic perquè hi tenim un vincle i un contacte força regular, des de suport a l'hora d'inscriure's al registre d'entitats religioses fins a poder fer ús d'equipaments municipals per celebracions puntuals o que preveuen que amb l'aforament que tenen al seu centre de culte doncs no hi cabran. La guia per al respecte a la diversitat religiosa a la via pública és com un marc normatiu o de recomanacions comunes amb el que nosaltres podem basar la nostra actuació municipal. Conèixer la diversitat religiosa que tenim a la ciutat fa que, evidentment, puguem treballar des d'un punt de vista comunitari altres qüestions com convivència, com cohesió social.